Una trentena de famílies han participat en la jornada de pares i fills de pàdel i tenis que ha organitzat un any més l'àrea d'esports de l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. Aquesta és la segona jornada d'aquest tipus que s'organitza durant l'any, ja que va haver-hi una altra al juny en acabar la temporada d'hivern. Es tracta d'un torneig amb un caràcter molt dinàmic. A més, la naturalesa del lloc fa que el pàdel i el tenis siguin dos esports ideals per jugar-hi en família. Hoy hemos montado estas jornadas para fomentar un poquito la práctica del deporte y en especial pues bueno, que las familias pudieran disfrutar de lo que es el tenis y el pádel. Així com cada any es pot dir que l'activitat ha comptat amb èxit de participació. La verdad que últimamente sobre todo el pádel está tirando y los niños pequeños cada vez se están lanzando también mucho al pádel. Vale, y bueno, el tenis siempre está, es decir, siempre la gente quiere practicar tenis también. El torneig es va jugar dissabte al matí a les pistes de la zona Aster de l'Hospitalet de l'Infant.